El projecte de la veïnal ens representa la il·lusió de comptar amb aliades a l'hora de portar la nostra veu directament al conjunt de la ciutadania. Moltes vegades la gent li agradaria expressar-se i treballar els seus propis canals de comunicació. Una tele participativa potenciaria els moviments socials de base. Volem que sigui un projecte plural i participatiu. Que expliqui el que passa als nostres barris i els projectes dels diferents moviments socials. Que se divulgue las luchas desde lo más cotidiano, desde la calle. I d'elaborar un pensament crític i social sobre el nostre voltant, el nostre entorn. Que posin al centre els valors del feminisme. Que no estigui controlat per grans mitjans ni per grans espais de poder ni de més. Podria permetre tindre diferents vincles amb altres col·lectius, amb altres entitats. I que des d'aquí contribueixi a la transformació cultural y social. Es los medios de comunicación que nos faltan. Tenemos claro lo que queremos y demandamos un espacio donde se nos dé cabida para pronunciarlo. Recollint el que pensem que són temes invisibilitzats. I ajuden a acostar la realitat a la vida de les persones. Expandir també aquestes relacions que es tenen a nivell més de veïns, a nivell més de barri. Lluitar contra l'estigma i contra aquesta banalització que a vegades hi ha amb aquests temes. Fem participar a les persones que ho viuen o ho malviuen per generar una apertura a altres maneres possibles de comprendre. Nunca se preguntan por nuestra versión de los hechos, ¿no? I canviar això és necessari. I una manera de canviar-ho és que siguem nosaltres mateixes qui prenguem la paraula a través d'un mitjà com aquest. Creiem que és important un canvi televisiu així. És un projecte absolutament essencial. Perquè aporten un element important en la democratització de la informació. Una manera de tenir una societat sana.